La puntuació, la gran oblidada. Els signes de puntuació són tan menuts que pareix que no tinguin importància, però la veritat és que puntuar bé un text t'ajuda a evitar malentesos i, a més, facilita la lectura i la comprensió al lector. Vols saber quins són els 7 errors de puntuació més habituals en català? Queda't amb mi perquè avui et porto un resum del top 7. Et dono la benvinguda a este nou vídeo de la sèrie Per escriure millor en català. Et recordo que al requadre de la descripció trobaràs els enllaços a la resta de vídeos. A la pantalla et mostro els 7 errors de què parlarem avui. Els primers 5 errors són bastant ràpids i específics, com veus. Evidentment, com a correctora em fixo en estos detalls i vull comentar-los perquè repeteixen molt. Però els dos últims errors, errors entre cometes, de què parlaré al final del vídeo, per a mi són els que realment t'ajudaran a millorar un text. És on posarem en pràctica la puntuació d'un text considerant-lo com un tot. I això et pot ajudar a guanyar molts punts. Així que t'aconsello que et quedes fins al final. Ara sí, comencem pel primer error, la coma criminal. Per norma general, entre el subjecte i el verb d'una oració no hem de posar cap coma. Com veiem a l'exemple, la Clara i la Laura és el subjecte i han organitzat és el verb. Per tant, la frase és correcta sense coma. La Clara i la Laura han organitzat un esdeveniment espectacular. Només hi ha dues excepcions en què sí que farem servir la coma entre subjecte i verb. La primera, si el subjecte és llarg i està compost per diversos elements. Per exemple, planificar el menú, comprar els ingredients i preparar els àpats de tota la setmana no és tan difícil com pensava. I la segona, si hi ha un incís entre comes entre el subjecte i el verb. Per exemple, la directora general, preparada per afrontar el repte, ha emès un comunicat a primera hora. Et recordo que un incís és un grup de paraules que té un sentit en si i que es posa entre comes enmig d'una frase per fer un aclariment o un comentari. En l'exemple de la pantalla és la part en taronja. Tampoc hem de posar coma entre el verb i l'objecte. L'objecte és allò sobre què recau l'acció del verb. En l'exemple de la pantalla, el verb és redactar i l'objecte, en aquest cas el complement directe, és la cosa que es redacta, és a dir, l'informe. Per tant, entre redactar i un informe no hi ha d'haver cap coma. L'única excepció seria si hi hagués un incís entre comes, com t'he comentat en l'exemple anterior. Error número 3. Darrere del signe d'exclamació i d'interrogació no es posa punt. Et pot pareixer molt obvi, però t'asseguro que m'ho he trobat en molts textos de diferents nivells de redacció. Així que si tens una frase que acaba amb un signe d'interrogació, com la de l'exemple, no cal que hi afegisques un punt. El signe ja tanca l'oració. El punt, fora. Quart error. Els símbols no porten mai, mai, mai punt abreviatiu. Un símbol és, per exemple, KM, que representa quilòmetre, o min, el símbol de minuts. Per tant, sense punt. Només hi posem punt si es troba al final de la frase per tancar-la. És a dir, que si diem avui he caminat 5 quilòmetres, 5 km, sí que hi posarem el punt. Un altre aspecte que cal tenir en compte sobre l'ús dels símbols és que has de deixar un espai entre la xifra i el símbol. No poden anar enganxats. Per tant, escriurem «Són les 10 hores ara mateix», amb espai entre el nombre i la H i sense punt al símbol d'hores. Només hi ha 3 excepcions de símbols que s'escriuen sense espai i són els graus, quan no porten la C de centígrad, els minuts i els segons, que s'escriuen juntets. Per cert, aprofito per comentar-te que encara no s'ha acabat esta sèrie de consells per escriure millor en català. Subscriu-te al canal per no perdre-te'ls perquè t'ajudaran a corregir els teus propis textos. Estigues atent o atenta. Cinquè error, molt habitual també. Les sigles no porten punt.
Les sigles es formen amb les lletres inicials de les paraules que les componen. EUA és la sigla d'Estats Units d'Amèrica i PIME és la sigla de Petita i Mitjana Empresa. Doncs bé, entre les lletres que formen una sigla no hi ha d'haver ni punt ni espai. No podem escriure EUA amb punts ni tampoc amb espais. Ara ja ho saps. Bé, seguim. Els dos últims errors són molt comuns segons el tipus d'escriptor que sigues. Hi ha persones que escriuen frases molt curtes i fan servir molts punts. Escriuen de manera més telegràfica, per dir-ho d'alguna manera. I després hi ha persones que escriuen oracions llarguíssimes, plenes de comes i amb subordinades dins de subordinades. Està malament això? Bé, malament tampoc, depèn del tipus de text. Però sí que cal trobar un terme mig i intentar millorar la llegibilitat del text. Així que passem als dos últims errors, errors entre cometes, com us comentava abans, que més que errors són maneres de millorar els teus textos amb la puntuació. El sisè error el dedico als que els encanta escriure frases llarguíssimes i complicadíssimes que pareix que mostren que saps escriure millor, tot i que no és així, perquè moltes vegades com més ens emboliquem, més errors cometem. En este cas, el que hem de fer és simplificar i partir. Agafar l'oració llarga, dividir-la en oracions més curtes per facilitar la comprensió i mentre fem això, evidentment, l'ús de connectors millorarà encara més el text. Sé que sóc molt pesada amb el tema dels connectors i que n'hem parlat en altres vídeos, però és que és necessari que em repetisca perquè és importantíssim, no ho puc subratllar prou. Fixa't en aquest exemple. Posa el vídeo en pausa per poder-lo llegir tranquil·lament. Ja ho has fet? Has vist que costa de llegir? És una frase molt llarga, amb 6-7 línies, i costa d'entendre què hi diu. No s'ha fet servir ni un punt. Hi ha una idea dins d'una altra, com si fossin nines russes, i les idees no estan relacionades entre elles. Ara veurem com la podem millorar. Primer de tot, dividirem esta oració tan llarga i complexa en diverses oracions més simples. Ara tenim 1, 2 i 3 punts, per tant, 3 oracions en comptes d'una. En segon lloc, farem servir connectors textuals per enllaçar-les. A la primera, amb un punt ja va bé, canviem la conjunció i per un punt. En les altres dues, connectarem les idees. Primer tenim un aclariment, una mena de reformulació del que acabem de dir. Això ens permet usar el nexe és a dir, per posar un exemple. Després, tenim una conclusió, i això vol dir que... Per partir esta part de la frase i que no sigui tan llarga, posarem el nexe per tant. Per tant, podem afirmar que... Ara torna a posar el vídeo en pausa i llegis l'oració modificada en veu alta. Molt millor, no? Per cert, si no ho has vist, hi ha un vídeo d'esta llista de reproducció dedicat exclusivament als connectors, on te'n dono un llistat i et mostro exemples reals per millorar un text utilitzant connectors variats. No te'l pots perdre perquè crec que és molt útil, de veritat, te'l deixo a la descripció. El setè i últim error el dedico als que us agrada escriure frases curtes, molt seguidetes i amb punts per tot arreu, però sense nexes. Mira l'exemple. Pots seguir dos procediments. Un és en línia. Requereix connexió a internet i et limita si no tens una connexió estable, però és ràpid. El segon és en local. Pots treballar quan vulguis sense connexió. També és més lent. Tenim frase, punt, frase, punt, frase, punt. Les idees no estan ben enllaçades. Hi ha frases que pertanyen a la mateixa idea i, en canvi, estan separades per punt igual que la idea següent. Ara veurem com ho podem millorar. Pots seguir dos procediments, dos punts. Un en línia i un en local. Esta és la idea principal, que hi ha dos procediments. Fem servir els dos punts per indicar quins són, en línia i en local. Un cop presentada la idea base, hem de desenvolupar cadascun dels procediments. Com que n'hi ha dos, afegirem el primer i el segon per fer la distinció. Comencem pel primer. S'esmenta una característica, requereix connexió a internet, que té un punt negatiu, et limita, i un punt positiu, és més ràpid. Tot això separat en punts és confús, donem-li forma. El primer requereix connexió a internet i, per tant,
et limita si no tens una connexió estable. El punt positiu és que és més ràpid. Si t'hi fixes, en les parts encerclades hem fet servir el primer per indicar a quin procediment ens referim. Després, el connector consecutiu per tant, per enllaçar la idea que, com que fa falta una connexió a internet, el fet de no tenir una connexió estable et limita. I per acabar, hem afegit el punt positiu és que, per contrastar la part bona i la part dolenta. Passem a l'última part. El segon, en canvi, et permet treballar en local quan vulguis i sense connexió, però va més lent. Una altra vegada fem servir el segon per indicar que parlem del segon procediment esmentat. El connector adversatiu, en canvi, que denota que, a diferència del procediment 1, este permet treballar en local. I un altre connector adversatiu al final, però, per diferenciar els aspectes positius dels negatius. Veus com hem fet este fragment una mica més fluid? Reestructurant les frases i utilitzant connectors per relacionar-les. Fins aquí el vídeo d'avui. Què t'ha paregut esta recopilació d'errors? Si vols veure altres vídeos similars amb errors de gramàtica i d'ortografia en català, al requadre de la descripció trobaràs els enllaços a la resta de vídeos d'esta llista de reproducció. Gràcies i fins al pròxim vídeo.